Benvinguts i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB. Hola, benvingudes i benvinguts a la Casa Sonora de la Gent TMB, la plataforma d'informació dels treballadors i treballadores de transports metropolitans de Barcelona. Tornem a ser-hi aquí amb un nou podcast per parlar sobre aspectes rellevants que afecten a tota la plantilla de TMB i que ens permeten conèixer una miqueta més i amb més profunditat la nostra companyia. Som-hi, comencem. Aquest cop dona veu a la Casa Sonora de la Gent TMB, Sònia Centelles, directora de l'àrea de qualitat i gestió ambiental de TMB. Una persona que porta molts anys a la casa i que avui ens acompanya per parlar sobre un tema interessant per tothom i que sobre un tema que s'ha parlat molt en els darrers temps. Benvinguda al podcast, Sònia, què tal? Moltes gràcies, Eloi, molt bé. Encantada d'estar aquí amb vosaltres. Bé, és un plaer tenir-te aquí. Vas aterrar a TMB l'any 2002, per tant, ets una persona que porta una llarga trajectòria aquí a la casa, a l'empresa, i bé, coneixes molt a fons tots aquests temes, sobretot de gestió de residus, de gestió ambiental, de qualitat. En aquest sentit, des del 2017 vas arribar a ser directora de l'àrea de qualitat i gestió ambiental i avui dia t'acompanya un equip de 7 persones més que treballeu en aquest sentit per garantir la màxima qualitat del servei amb el mínim impacte possible. Exactament. Avui parlarem d'un aspecte i d'un tema que és l'eficiència energètica, el canvi climàtic i la qualitat de l'aire que respirem. Però anem a posar el fil a l'agulla primer. I quina relació hi ha entre la gestió d'energia, la qualitat i la qualitat de l'aire que respirem i el canvi climàtic, entre aquests tres aspectes? Doncs mira, a mi m'agrada explicar que són com dos cares d'una mateixa moneda. El consum energètic de fonts d'orígens no renovables genera emissions i les emissions generen problemes de contaminació i de canvi climàtic. De la mateixa manera, si nosaltres fem una gestió eficient i sostenible de l'energia, contribuïm positivament a la millora de la qualitat de l'aire i al canvi climàtic. Per tant, està molt relacionat una cosa amb l'altra. I quan parlem de tots aquests aspectes, en què creus que es diferencia el canvi climàtic de l'empitjorament de la qualitat de l'aire? Tots dos problemes es deriven de l'activitat humana, però per explicar-ho de forma molt senzilla, el canvi climàtic és un problema a nivell global, a nivell planetari, i implica un increment de temperatures, per dir-ho de forma molt senzilla, i es deriva de les emissions de CO2 i altres gasos d'efecte hivernacle. I la qualitat de l'aire és un problema que també es deriva de l'activitat humana, però en aquest cas és un problema a nivell local, que implica que l'aire que respirem no sigui saludable i es deriva de les emissions d'òxids de nitrogen i de partícules, principalment. Quines són, ara que parlem de problemàtiques, aquestes principals problemàtiques que generen aquests tres temes? Sí, doncs, a veure, el canvi climàtic, com dic, es deriva de les emissions de CO2 com a conseqüència de la combustió de combustibles fòssils per generar energia i pel transport. Són els principals focus. Les problemàtiques principals que se'n deriven serien la pujada de les temperatures i els efectes climàtics sobtats i els canvis a nivell de clima que estem vivint tots, no? Onades de calor, pluges torrencials, tot això són els principals problemes que tenim avui mateix, no? Aquest cap de setmana han anunciat una onada de calor molt important. I com a conseqüència d'això, doncs, hi ha molts impactes. A nivell ambiental, els principals... a nivell ambiental serien, per exemple, l'acidificació dels oceans, la desfeta dels glacials i la pujada del nivell del mar, que això, evidentment, té uns efectes a nivell planetari molt importants. També hi ha efectes sobre la salut molt nocius, degut a la mala qualitat i també la pujada de les temperatures, que per la gent gran o la gent amb problemes de salut implica, evidentment, un risc.
també a nivell social, per la migració de la població, no? De les zones geogràficament inundables o molt càlides, que hauran o ja han de migrar a zones més segures des d'un punt de vista geogràfic, i també impactes econòmics per tot el tema d'assegurances, per fruit dels desastres naturals, la pèrdua de collites, etc. No? I pel que fa a la qualitat de l'aire, la mala qualitat de l'aire és fruit de les emissions d'òxids de nitrogen i de partícules que també es deriven de la combustió de combustibles fòssils pel transport, per la indústria i per la llar, per la calefacció, bàsicament. I les principals problemàtiques associades són les que s'estan vivint a la majoria de ciutats a nivell europeu, i en el cas concret de l'àrea metropolitana, doncs el que ens passa és que els municipis on opera TMB, a l'àrea metropolitana, estan inclosos dins d'una zona anomenada Zona de Protecció Especial de l'Ambient Atmosfèric, on es sobrepassen els límits d'òxids de nitrogen i de partícules recomanats per la Unió Europea i per l'OMS. I en el cas concret de Barcelona, el 95% de la població estem exposats a uns nivells de concentració d'òxids de nitrogen i de partícules superiors als recomanats per la salut. Per tant, és un problema greu. Sí, sí. I això genera, evidentment, hi ha estudis que confirmen que genera, doncs, més de 3.500 morts prematures a l'àrea metropolitana a any, problemes cardiovasculars, problemes d'increment de càncer, problemes respiratoris, també problemes cognitius per la gent gran i pels petits, i també per les embarassades és un problema per al tema del creixement fetal, i això es constata, hi ha molts estudis que parlen d'aquests efectes. I, bueno, per tant... Déu-n'hi-do, quines xifres, a més a més. És interessantíssima, sí, la informació. Centrant-nos en TMB, quines tasques es realitzen des de TMB per millorar totes aquestes problemàtiques que comentem? I aprofitem també per quins objectius a llarg termini es marca TMB. Doncs, a veure, TMB, històricament, bueno, des de fa molts anys, porto molts anys a la casa, està treballant amb noves tecnologies, amb disposar d'una flota al màxim d'eficient i menys contaminant. També estem treballant des de fa molt temps en la prevenció de la contaminació. Però ara... responent al repte que tenim per davant a nivell planetari i a nivell local, doncs justament la direcció ha aprovat un pla d'eficiència energètica i acció climàtica i qualitat de l'aire amb un horitzó 2030-2050 que recull el conjunt de mesures que TMB està desenvolupant i té previst desenvolupar per garantir les zero emissions al 2050, que és un objectiu a nivell europeu, i que és un objectiu que TMB ha assumit i que fins i tot som més ambiciosos en aquest sentit, no? Perquè preveiem, per exemple, entre altres mesures, les més destacades, però una de les més destacades, evidentment, és la flota zero emissions. TMB té un pla per tenir una flota zero emissions abans del 2050, poder ser el 2040 si tenim capacitat inversora. Però altres mesures també, com els sistemes de ventilació intel·ligent dels túnels de metro, la inversió en energia fotovoltaica, tant a bus com a metro, els sistemes de conducció eficient, que també permeten reduir consum energètic i, per tant, emissions, l'aposta per la cogeneració i la trigeneració, que han fet a gust des de fa molts anys, la compra d'energia verda, també la incorporació de criteris ambientals en la cadena de subministre per garantir que la nostra cadena de valor també... redueix el seu impacte, entre d'altres. I aquest pla, que, com he dit, persegueix les zero emissions al 2050, és un pla que hem construït entre tots i que està en constant revisió i que se'n fa un seguiment quadrimestral per garantir que les mesures es van implantant segons el pla previst. Anem ara amb dades, i així ens posem una miqueta més en situació, per saber quin és el consum energètic i quines emissions genera TMB fruit de la seva activitat, ara com comentaves. Sí.
Doncs mira, TMB aproximadament consumeix unes 610 gigawatts hora d'energia, dels quals 350 els consumeix bus i 260 gigawatts hora els consumeix metro. Com a conseqüència, generen unes 77.000 tones de CO2 any, aproximadament, de bastuia dels dos, i d'aquestes 77.000 tones, 75.000 són emeses per l'activitat de bus i unes 2.000 per metro. Però també hem de dir que l'activitat de transport públic que oferim a l'usuari evita emissions, contribueix a la reducció d'emissions i a la lluita contra el canvi climàtic. Gràcies a la nostra activitat, evitem unes 400.000 tones de CO2 any, unes 1.600 tones d'òxids de nitrogen i unes 80 tones de partícules en suspensió. Per tant, l'aportació de TMB és positiva, en realitat, sobre tot això. Sí, és positiva i fins i tot primordial per ara, igual que comentàvem abans, sobre doncs, totes les problemàtiques que hem parlat abans. Efectivament. El que sí que m'ha cridat una mica l'atenció és aquesta diferència entre metro i bus en el consum energètic. Com s'explica aquesta diferència? Sí, l'explicació és bàsicament, a veure, les fonts d'energia que utilitza TMB són l'electricitat, el gas natural i el gasoil. L'electricitat per les instal·lacions i per la flota elèctrica, tant de bus com de metro, el gas natural per la calefacció i per la flota de bus, part de la flota de bus, i el dièsel per la flota dièsel que encara ens queda, no? Llavors, la diferència està en que metro, la font principal d'energia que utilitza és l'electricitat i, en aquest cas, l'electricitat de fonts d'origen renovable, amb la qual cosa es considera que no emet CO2. Mentre que bus, el gas natural i el dièsel encara té un pes específic important, tot i que, com ja he dit abans, TMB té un pla molt clar i un objectiu molt clar, que és disposar d'una flota zero emissions a poder ser abans del 2040. I la prova és que estem incorporant progressivament vehicles elèctrics i d'hidrogen net, i això bueno, ja està previst que la flota zero emissions vagi creixent fins que el consum de dièsel i de gas natural es redueixi a zero. Has fet abans 5 cèntims també del paper que juga TMB en tot això. Voldria saber quin paper juga el transport públic en tota la reducció de la contaminació atmosfèrica. Doncs juga un paper essencial. Perquè, com he dit abans, el problema de contaminació és un problema gravíssim, tant a nivell local com a nivell global, i el transport públic forma part de la solució. A mi m'agrada dir que el transport públic ve a ser com la xarxa de transport públic ve a ser com l'aparell circulatori que permet que la gent es mogui per l'àrea metropolitana sense congestions ni embussos, no? TMB vindria a ser, doncs, no sé, com un cor que batega i que fa que la gent pugui circular lliurement per l'àrea metropolitana de forma còmoda i de forma saludable. I, de fet, és a dir, sense el transport públic l'àrea metropolitana col·lapsaria i emmalaltiria, i l'aire seria irrespirable. I si us imagineu l'àrea metropolitana amb tota la gent que nosaltres movem, movent-se en vehicle privat, encara que sigui elèctric, però no ens interessa veure totes les carreteres plenes de cotxes. No seria gens interessant, no? Llavors, el transport públic, a més, gràcies a això, doncs, contribueix a la millora de la qualitat de l'aire, a la reducció de CO2, a la reducció del consum energètic, perquè el consum quilowatt-hora persona desplaçada és molt més eficient, a la contaminació acústica també. En definitiva, TMB contribueix a la millora de la qualitat de vida i a la salut de l'àrea metropolitana. Doncs aprofitant, i ja per acabar, parlàvem d'aquesta contribució de TMB, però és un aspecte que també tots nosaltres, a nivell personal, també podem
posar doncs, al nostre punt, no? Quins consells donaries a tots els companys i companyes de TMB doncs, que ens estan veient, ens estan escoltant i que vulguin millorar doncs, en aquest sentit? Doncs es poden fer moltes coses. La primera de totes, evidentment, molt en transport públic. Molt en fonamental. Transport públic, clar. Molt en transport públic, en bus, en metro, en bici o a peu, o en modes de transport sostenibles, no? Si vius i treballes en l'àrea metropolitana, home, a mi m'agrada dir que també està bé plantejar-se si realment et cal el cotxe, no? Perquè tenim una xarxa de transport públic molt potent, molt intermodal, que et permet moure't arreu còmodament i sense pràcticament contaminar. Bueno, ja hem dit que no, és que no només no contamina, sinó que contribueix a millorar la qualitat de l'aire, no? Per tant, aquesta seria la primera cosa. I també, bueno, i també si has de fer desplaçaments de llarga distància, doncs per què no prioritza el tren sobre l'avió? Perquè l'avió és molt contaminant. Això no sempre és possible, evidentment, però si és possible, doncs planteja-t'ho. I també pots aplicar mesures d'estalvi energètic a casa teva i implantar energies renovables, posant-te d'acord amb els veïns, si formes part d'una finca. És una inversió, però ara hi ha molts ajuts en aquest sentit. I finalment, doncs, evidentment, reduir, reciclar i reutilitzar. Tot allò que no consumim no genera emissions. Clar. I si reutilitzem i reciclem, doncs reduïm també el consum energètic i les emissions en general. Les famoses erres, en exacte. Aquest sentit, que a més doncs, hi ha vingut altres companys també aquí al podcast a parlar sobre aquest sentit. Exactament. Fonamental també. Exacte. Doncs, Sònia, moltes gràcies. Gràcies a tu. Per haver volgut venir a la Casa Sonora de la Gent TMB per bueno, explicar-nos doncs, tota aquesta informació interessantíssima i que de ben segur doncs, ara també ens toca a tots nosaltres agafar-les per fer-les nostres i perquè segur que si ho portem en el nostre dia a dia doncs, millorarem moltíssim i sobretot doncs, per ensenyar-nos també aquest compromís no? que porta fent durant molt de temps i que s'està fent a TMB doncs, per la sostenibilitat i per el medi ambient. Així que moltes gràcies. Gràcies a tu, Eloi. I gràcies també a vosaltres, a tots els companys i companyes que ens heu estat veient i també escoltant el podcast de la Casa Sonora de la Gent TMB. Avui finalitzem aquesta temporada, però que ningú marxi, perquè doncs, tornarem de cara a la propera temporada que començarem a la tardor, ja us ho avanço també. I res, com dèiem, moltíssimes gràcies, ha estat un plaer enorme ser-hi aquí i ens retrobem a la tornada, a la pròxima temporada. Adeu, adeu, fins aviat.